Un any més, l'Avinguda del Molí s'engalana per acollir les festes del barri de la Riera. Com és tradicional, el matí ha estat dedicat als més petits, amb inflables, jocs clàssics i fins i tot un escalèxtric. Pues vengo a jugar ahí con los coches y con la colchoneta y todo eso. Lo que más me gusta son los coches. A priori por la mañana no ha sido todo lo fluyente que uno quisiera. Entendemos que todo el mundo tiene cosas que hacer. Esperemos que esta tarde la influyenta de la gente pues sea mayor. Amb la tarda han arribat els balls a càrrec de les associacions de veïns de la Unió i la Riera. Flamenc, salsa i balls de saló han fet augmentar considerablement l'afluència de públic al recinte festiu. Com a novetat, l'exhibició de boxa per part de l'Escola de Boxa Viladecans, on els alumnes han tingut l'oportunitat d'ensenyar al barri les peculiaritats d'aquesta dura disciplina. El ball popular a càrrec de l'orquestra Blue Maresme ha servit com a cloenda d'una celebració que enguany s'ha aprofitat per a presentar la reestructuració del Parc de la Mola. Una reforma que, entre altres coses, pretén donar resposta a les constants queixes veïnals per l'elevat volum de soroll. Conjuntamente con los vecinos hemos adoptado pues, un parque para un perfil de chavales más jóvenes. Y ahora con la nueva obertura del Plaza Constitución, pues vamos a tener también una zona, esperemos que digna para los chavales para que jueguen allí a fútbol o a lo que ellos les gusta.